La vigília de Sant Jordi es va presentar als peus del Pedraforca la publicació Memòria i Cultura a Saldes, una revista que pretén a través d'entrevistes a gent d'edat i fotografies dels darrers 80 anys als diferents nuclis del municipi recuperar noms, personatges i llogarets que ja només existeixen en la memòria dels qui ho van conèixer i viure. L'objectiu és posar en valor la història social com un actiu comú del municipi. Perquè un poble sigui ric, que tingui unes bones infraestructures, que tingui uns bons serveis, però també és molt important perquè un poble sigui ric, que sigui coneixedor de la seva història i que faci per maneres de preservar aquesta història i aquest llegat. La publicació, impulsada des de l'Ajuntament de Saldes, forma part d'un projecte de recuperació de la memòria molt més ambiciós i que pretén documentar a través de memòria oral, fotografies, recerca topogràfica i arxivística, l'evolució dels nuclis saldencs, així com les fluctuacions socials que han viscut els seus habitants. La cooperativa L'Arada, especialitzada en la promoció i desenvolupament local a partir de diferents àmbits com són la cultura, la diversitat social, el medi ambient o l'economia, és l'encarregada de desenvolupar aquest projecte que, de moment, ja ha donat el primer fruit en forma de revista. La presentació va servir a l'equip redactor per fer un primer taller a partir de la projecció de fotografies antigues incloses en la revista, identificar els personatges que hi sortien, la majoria ja desapareguts, i a partir d'aquí estirar el fil per reconstruir històries viscudes, anècdotes i espais que ja no existeixen. El projecte, subjecte a trobar fonts de finançament que en permetin desenvolupar les diferents fases, preveu des de l'organització de tallers i preservació de la memòria a través d'entrevistes i recull de documentació, fins a l'elaboració de mapes topogràfics interactius que permetin sobreposar els diferents espais-temps de Saldes per veure'n l'evolució social. Si el material ho permet, tant des de l'Ajuntament com des de la cooperativa, no descarten l'edició d'un llibre ampliant aquesta primera revista.